Els fills i filles de les internes de Batràs han passat el confinament a la presó, no han anat a escola bressol, com qualsevol altre nen, tampoc ho ha pogut fer, però és que, a més, tampoc han pogut gaudir de les sortides de cap de setmana. Des d'ara ja poden tornar a passejar una hora al dia fora del centre penitenciari. Primer cal posar-li les sabates d'anar al carrer, i ara la Madonna ja està llesta. S'acomiada de la mama i surt del departament de mares. Aquesta presó de Barcelona és l'única catalana que en té i actualment hi ha 7 mares amb fills. Fa moltes setmanes que la Madonna no sortia de presó. Des d'ahir ho pot fer una hora diària acompanyada d'un cuidador si la mare ho autoritza. Després de 40 dies d'estar en casa, havent estat acostumats a anar cada dia a l'escola bressol i de jugar amb els amiguets i tot això, doncs els nens ho han notat. Quan tornen, obligat rentar-se les mans, i les mares han de desinfectar tant les sabates com les joguines que s'hagin endut. No poder anar a escola o els caps de setmana amb familiars o a acollida ha estat dur pels petits, però també per les mares. Que també feien moltes coses fora del departament i en un ànim de protegir-les i de protegir el departament, no? Ara no poden sortir i passen moltes hores amb aquests nens. La Madonna torna a la seva rutina. Ara és el torn de l'Emma. La mascareta li han fet a mida a Batràs. A presó, les mares poden tenir els seus fills fins als 3 anys.